Avui els ulls dels nens somriuen, la ciutat s'ha il·luminat. Han posat l'última bola i al seu cim l'estel fugaç. Els mercats són plens de vida, mentre fora un vent glaçat. Veu com tornen les amigues, Barcelona és un regal. Barcelona és un regal, guarnida de Nadal. Comparteix-la amb qui vulguis. Barcelona és un regal, trobem-nos per Nadal. Carrers, places, on vulguis. Què no es pot fer en un Correfoc, això? Portar aquests guants, per exemple, ¿vale? Coses de plàstic. Jo me la salto perquè soy celebrity. La gent que veieu amb coses quechua, amb abrics aquests, a més que estan a dins, són tontos, es volen morir, volen ser una foguera de Sant Joan. Pues... Pujat allà a sobre, és que em sentia com puto Déu, t'ho juro, És que si Satanàs és això, jo vull ser-ho. Ja està. S'ha intentat. Va, Marina, dona un contingut pel blog, que si no, no surt res. Com que sí, no? Que només surten planos de Barcelona. No hi ha res. Passa que t'ha d'ajudar, oi? Qui és? Oh. Marina, fa com 35 segons que havies d'arribar a casa. Ja, vino. Hola. Vino. T'he posat l'arbre avui, aquest matí. Oh, que bonic. Jo no. Jo no. Què explica? Què va passar amb el teu Ets tio? una merda. No. Pues que es va podrir. El què, el què? Tio. Se't va podrir el tio. I tu creus que això és normal? Home, jo què sé, tio. Jo era petita, els meus pares em van dir que s'havia podrit. Pues, bueno, a sobre se li van caure els ulls, o sigui, tot mal. Se'n va morir el tio. Això és maltracte. Això és maltracte. M'encanta el rayo. Puta merda, tio. Ara. Les 12 van tocant, ja has anat el meu infant fill de Marí. Les 12 van tocant, ja has anat el meu infant. Sembla un videoclip d'aquells dels seus. Tot el de rap que ens ficava el Martí Gallent sempre. Oh, jo! Visca... Què passa? No s'enfoca.
Què posa, Marina? L'iPhone està ple. Ai, que pringats els d'iPhone. L'Àlex es va comprar un iPhone i l'altre dia ja diu no, és que estic ple, ja no me'n cap res més. És broma? Sí, pobre nen. No, a veure, és que jo tinc... Espera, mira. Et dic tot això, 11.459 fotos i vídeos. Què dius, Marina? Vídeos? No, molt fort. I vídeos, espera't, 1998, digue-ho, Marina. Però quants gigas tens? No ho sé. Vale, Més que Christmas Vlogs, és un vlog de Halloween. Halloween. És que vull fer un difusor, però no puc, ara no tinc més objectes ja. Espera, ara no m'ho crec. Vale, ara. Algo blanc. Ara, mira. Adéu, som influencers. Ets influencer. Soc influencer. Bon dia. Són les 6 del matí i ens n'anem cap al rodatge. Gairat ja ha penjat el seu blog. Coño. Olga. Ah, sí? Digues alguna cosa, no sé el que tu. Hola, estem al primer dia de rodatge de... No m'acordo. ¿Qué? No me acuerdo el nombre de la serie. Calla, tío. Corta. No, corta. Va, menja. Coño, bravo. Tío. ¿Qué? Joder, es mi lado malo. Què has dit? Es mi puto lado malo. Ah, sí? Pues sí, sí me lo parece. Pero ve, que queda como muy estético. Estás como... Aborrece tu pecado. Di algo. Un día más en la oficina. ¿Qué están haciendo, verdad? Los mortales. Es decir, figurantes. Yo no. Es un llegado aún. Es un vídeo, idiota. Torna, que paga salari. S'ha vist ahí, que paga salari. Torna, que paga salari. Hola! Literalment sembra la foto del llibre d'anglès. Bueno, bien. Quins resultats creuen que han sortit a l'Argentina? Contra qui juga? Croàcia. Joan. 3-0, guanya Argentina. Yo creo que 2-1 gana Argentina. ¡Vamos Argentina! Com ha anat, Marina? Pues m'ha anat bé, em fa mal la mà, mira, tinc això vermell. Jo és que m'he obrat tantes coses que jo crec que m'ha anat bé per això. Has He estat? deixat una pregunta en blanc, però bueno. Quina pregunta t'has deixat en blanc? La primera de la segona, en plan, la que posava com... Esa. Hagués posat mani. Molt malament. No l'he acabat. Li he posat, estàs gravant ja? Sí. Li he posat a la profe entre parèntesis. No m'ha donat temps. Que consti que teníem 2 hores. I jo l'he fet en 1 hora. Anant mitja. L'altra meitat dormint. Més o menys. Elena! Aquesta part posa-la. Pasa. Sin comentarios.
Crema-li, això. No, sortiré al YouTube fumant. Ah, no, que ja soc major. Ha venido un robot. Cuéntalo. No, que yo tengo. Porque he empezado a hablar tan lejos de los niños. Y va. Gracias, mía. Ha sido traumático. Apaga la luz, coge el plato. ¿Qué carajo? Oye, para nosotros hemos pedido patatas. Más que su sushi. Más que su puta madre. Trauma. Oye, ¿esto qué es? Pintor. Toma, mi padre, tal cara. Que no podeu menjar! Bueno, m'acabo de despertar de la migdiada i m'acaba de trucar l'Àlex Martínez dient que té entrades per anar al Palau de la Música. Així que anava a acabar aquest bloc ja, o sigui, ja el tinc editat, ja està editada gairebé tota la part, però ficarem aquesta part última, així que hauria de canviar tot, però potser arribarà més tard, però no passa res, me'n vaig al Palau de la Música. Fins ara. El Mari, saluda. Quina foto. Déu meu.